això és important. Els diputats general o així són més duien un vestiment especial també als actes que... Hi ha un vestit cerimonial fantàstic, magnífic, que encara no hi he pogut entrar perquè és complicat, no hi ha temps per tot, que m'agradaria recrear. Hi ha moltíssimes ordres de compra de vestit cerimonial. Vaig sentir dir a televisió que la roba, amb la seva gira del President de Barcelona, es va negar a pujar-se a la banda, que disposa de la cerimònia, al·legant, no que jo ho sé cert, el que va dir que en aquella època es duia una capa especial a Catalunya diferent de l'espanyola. Bueno, els consellers la banda era per tapar que no sortís que duia una vestit diferent. No, això no és veritat. Es portava la gravalla i li tocava banda, tenia la banda, perquè els inventaris surten les dues coses. Aquí heu dit que els uniformes són de final del segle XVII, però curiosament, clar, aquí això crea un interès en veure com es va perdre el costum de portar uniforme, perquè si veiem les instruccions de l'antiguitat, les legions, les falanges, per les coses, per l'antiguitat sembla que anaven uniformats. Aquells soldats de xinos de terracota, van uniformats i tenen 3.000 anys d'antiguitat. Aproximacions molt interessants, perquè no deixa de ser el que fan en el cinema. Puc abusar una mica? Respecte a Cristòfor Colom, heu trobat documentació o temes que d'alguna manera puguin acreditar o puguin aportar més llum sobre que érem els catalans els que vam anar cap allà i la catalanitat d'en Colom? Fins ara és el que més o menys ja hem anat explicant tots plegats. La novetat, segurament, suposo que es pot explicar, és que la tardor d'aquest any, a veure, m'ho han comentat i suposo que es pot dir, no crec que desvetlli res, és que es publicarà la versió catalana del llibre de Charles Merrill, que és un historiador americà que si més o menys en aquest món és conegut és perquè ell és el que va assessorar el documental del Discovery. Ah, sí. D'acord? I llavors veurem a veure si hi ha alguna novetat més respecte a les que ja s'han anat dient per aquí. Gràcies. No, només dir que hem d'anar molt en compte amb aquests llibres que surten de personatges com en Merrill o gent vinculada a aquest entorn del Discovery Channel, Centre d'Estudis Colombins, etc, perquè amb una ullada ràpida el primer que es desprèn és que una cosa que es volen fer passar és que Colom és català, això sembla ser que un 40% dels historiadors ja ho tenen molt clar, però és un personatge que s'exilia a Castella i és Castella qui realitza l'empresa. Compte amb aquests... En tot cas ja seria un primer pas important que hi hagués una acceptació generalitzada que Colom és un personatge català, però el que també és una cosa més o menys acceptada, almenys en una part de la... és que si algú podia fer aquesta empresa, si algun estat peninsular podia fer aquesta empresa, era Catalunya. I la prova és que al voltant de tota aquesta empresa tots els personatges que trobem estan vinculats a Catalunya. O són catalans directament, o són valencians, o... Vull dir que això ja... Ara, el perill està en que això ho saps tu i ho tens molt clar, però el perill que estaven apuntant aquí no era aquest, sinó que es continuï la petja de l'imaginari castellà que ho atribueix a les joies d'Isabel la Catòlica. I el mite continua. I si no, ves que en Extremadura, que
a Yuste, que el van cremar amb la retirada francesa de la guerra franco-anglesa de 1808-1814, doncs avui t'ensenyen el mobiliari ple de l'habitació on va estar hostatjat i va morir Carlos V d'Alemanya i I d'Espanya. No és per no voler continuar amb aquest tema, que és un tema interessant i tal, però és que aquí baix ja hem d'anar plegant. Podem parlar d'això i d'altres coses a dalt, al pis de dalt, durant el sopar, perquè normalment el que fem ara és, quan acabem aquí, és qui vol, doncs puja a dalt al restaurant a continuar amb el sopar. És que si no, no acabarem. I la secció... En una conferència que va allà al centre de turisme públic, el propietari de l'arxiu de mitjana de les Dobles, em sembla que m'ha dit que ve per aquí, per poder no recordo. Em sembla que... Sí, em sembla que veure per aquí. Està per aquí? Per això et dic... Per això li pregunto. Això mateix. Ara pugem a dalt i li preguntes. Bé, només una cosa. Primer de tot, agrair a en Jordi Penyarroja les seves paraules, a en Francesc Riat també les seves paraules i la seva feina, a tots vosaltres l'assistència, i simplement volia dir que aquest any és l'últim acte que fem en aquest curs. Ara ja no tornarem a reprendre el curs fins a finals de setembre. És a dir, ja no hi haurà cap més sopar ni cap ruta fins després de l'estiu. Doncs gràcies a tots i esperem retrobar-nos en algun moment a finals de setembre. Gràcies. Gràcies.